passejar en bici pel delta amb els fills, sempre, però sobretot ara, a la primavera, que és quan surt l'arròs. L'hivern es va tornar primavera. Un aire suau es filtrava per tot arreu. La vegetació de les basses, senyilars o canyissars començava a brotar de nou. És el temps de començar una altra vegada la collita de l'arròs, sense perdre cap dia, abans no tornin el fred, el vent i les tempestes. Els tractors obren les terres al sol i l'aigua arriba per tots els canals i séquies, inundant els camps. Els arbres treuen els primers brotons florits. Les granotes, serps i anguiles surten a buscar menjar dins l'aigua. I així és cada primavera, des que els riberencs i les riberenques van fer els canals i les terres de conreu, omplint d'aigua més dolça les basses i creant un món ric en agricultura, en animals i en vegetals, tots junts en un fràgil equilibri. Per això hem de cuidar i estimar el delta. Per a mi, el delta és una cosa natural, amb arrossars, tractors, un canal i xalets, cases i arbres.
no els tapo, no? Estic gravant ja, Ah, vale. Doncs bueno, heu sentit? Heu sentit el soroll de la rendilla? Quan vulgueu ja podeu vindre. Què farem? Però esteu molt seriosos, Satamó? Mare, quin ram m'ha donat. Ara haurem de repetir l'esta escena. Sí. Us he tallat el cap, us he tallat tot.